Tarragona serà la seu del segon seminari internacional Planet Youth. La setmana vinent, la ciutat acollirà diversos especialistes internacionals dins la iniciativa islandesa de prevenció comunitària d'addiccions i promoció d'entorns saludables. A l'acte s'hi preveu l'assistència de 150 persones, a més de representants dels diferents ajuntaments de l'Estat i de les delegacions oficials de salut i desenvolupament social d'Argentina, Mèxic, Colòmbia i Brasil. Aquest seminari tindrà lloc a l'Aula Magna de la Universitat Rovira i Virgili, ja que permet fer traduccions simultànies, fent així possible un seminari internacional a la ciutat. És molt important també per la resta de països, de tècnics que venen de països, sobretot molts llatinoamericans, que volen participar d'aquesta experiència, doncs, que se'ls pugui explicar des d'Islàndia la part que els hi pertoca.